Aquest cap de setmana se celebra a Girona el primer Saló Internacional de Patchwork i Art Tèxtil. L'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, ha estat l'encarregat d'inaugurar aquest certamen que neix ja amb una vocació internacional, gràcies a les obres d'artistes i expositors dels Estats Units, França, Hongria, Camerun o catalans, entre d'altres. La fira, que estarà oberta fins aquest diumenge 8 de juliol, compta amb més de 95 estants al Palau de Fires de Girona i abraça totes les branques de l'art tèxtil com els fils, les llanes i les teles. A més, vol ser un punt de trobada referent entre fabricants, majoristes, detallistes, aficionats i públic en general. Interquilt neix amb l'objectiu de difondre aquest art tèxtil i generar negoci al voltant d'aquest món. I de la mateixa manera es pretén que el saló s'acabi estenent a d'altres punts de la ciutat amb l'objectiu de convertir-lo també en un atractiu turístic. Durant el certamen s'han organitzat una gran varietat de cursos tant per a professionals com per a aficionats que impartiran artistes nacionals i internacionals.